Esquerra Republicana de Catalunya s'ha marcat com a objectiu a les properes eleccions municipals a l'Alt Empordà mantenir el nombre de llistes presentades i conservar les alcaldies de les que ja disposa. Esquerra, que també tancarà acords municipals amb col·lectius independents, confia recuperar la confiança dels seus electors després de la davallada patida a les darreres autonòmiques. I en tot cas significar en primer lloc que per nosaltres, per Esquerra Republicana, aquestes eleccions són, i ho hem comentat moltes i moltes vegades, són les més importants. D'una banda perquè som un partit polític de tradició essencialment municipalista, que vol dir que bona part de la nostra força l'hem vehiculat a través de tots i cadascun dels municipis de les comarques gironines i del conjunt del país, però també vol dir que el món municipal, i aquí en som bastants exemples, el món municipal ha estat l'espai de formació tradicionalment de la gent d'Esquerra Republicana, de la gent que hem participat en diferents nivells d'implicació política. I ja entro més concretament, l'objectiu per enguany, per les eleccions, és mantenir el mateix nombre de llistes que vam presentar a les últimes eleccions municipals, per tant, reforçar el compromís amb els empordanesos i empordaneses de poder votar llistes d'Esquerra Republicana o llistes vinculades a Esquerra Republicana, mantenir el mateix resultat obtingut en les darreres eleccions, per tant, mantenir-nos com a tercera força política de la comarca en nombre de vots i en nombre de regidors, igualment mantenir el nombre d'alcaldies que vam obtenir l'any 2007. Els portaveus d'Esquerra han explicat que resulta difícil aconseguir la implicació de la ciutadania a la política municipal. Realment que avui regidors, regidores, veïns, veïnes s'impliquin en el futur dels seus municipis, jo m'atreviria a dir pràcticament és un miracle. És un miracle perquè costa moltíssim que la gent s'impliqui, costa moltíssim que la gent trobi espai en la seva vida quotidiana per implicar-se des d'un punt de vista polític, i en aquest sentit que la gent ho vulgui fer-ho i que ho vulgui fer-ho a més en el nostre partit polític ens omple d'orgull i per tant repeteixo el nostre agraïment. A hores d'ara, Esquerra ja ha definit els caps de llista de 15 poblacions alempordaneses, entre ells Francesc Canet a Figueres, Salvi Güell a Castelló d'Empúries, Francesc Giner a Roses, Guillem Cosí a Llançà, Pere Trias a Vilajuïga o Alfons Quera a Agullana.